Jornada verda a l'Institut de Puig-reig. El passat 21 de març es va celebrar la Jornada verda, que va ocupar tot el matí amb xerrades, tallers, caminades i altres activitats. La jornada, organitzada per la Comissió Verda, va estar dedicada especialment al bosc, amb motiu del Dia Internacional dels Boscos, i va gaudir de la col·laboració de nombroses persones que van venir a impartir xerrades i tallers, des de forestals, enginyers de la serradora Boix, el caporal dels Graf de Manresa, experts i fins i tot el mateix alcalde. Les activitats van ser molt variades. N'hi va haver de més teòriques, com un documental o diverses xerrades, al costat d'altres més dinàmiques, com la gimcana, la creació artística amb materials reciclats amb la Roser Geric, jocs de taula ecològics i la poda de la vinya. A l'hora del pati no va faltar l'esmorzar de proximitat per a tothom, elaborat pels alumnes del cicle formatiu de grau mitjà i els de primer de batxillerat. Diverses caminades van permetre sortir del centre i gaudir de l'ambient primaveral. Mentre un curs va caminar fins al riu prop de la serradora Boix, un altre grup va anar a Periques a recollir brossa, un altre a fer un bany de bosc i un altre a penjar caixes niu. Precisament aquesta és una activitat que s'ha de destacar, ja que les caixes niu per als ocells van ser elaborades pels alumnes de primer d'ESO a Tecnologia, i tècnics del centre de Cama d'Oca van venir per ajudar-los a penjar-les i ensenyar-los com fer-ho. Amb motiu d'aquesta jornada verda, l'Institut va sortir per TV3. Una de les xerrades va centrar una notícia al Telenotícies Comarques, destacant el fet que les noies ja es dediquen a la gestió del bosc xerrac en mà. A continuació us oferim un retall d'aquesta notícia. Hola, bon dia, feliç dia dels boscos i avui us vinc a explicar què és ser forestal. Avui ha deixat els boscos i mostra orgullosa la motosserra en una aula plena d'adolescents, tot per explicar als alumnes de l'Institut de Puig-reig la importància de treballar al bosc. Si hi ha un incendi, es cremarà molt més la part bruta, si això es deixa així i no es gestiona. Si se gestiona bé, serà una feina de futur. Tindre clar que és cuidar, no matar, no fer malbé un bosc, sinó ajudar-lo a créixer i no perdre la fauna que tenim aquí a la comarca o a Catalunya. La majoria d'alumnes viuen envoltats de bosc i la gestió forestal forma part del seu dia a dia. També fas consciència sobre el problema que hi ha i també és interessant dedicar un dia al col·le a parlar d'aquestes coses. Estic molt interessat en aquests temes forestals i del bosc i espero poder-m'hi dedicar en un futur. Per nosaltres és molt interessant perquè és un perfil diferent i també per motivar doncs, el jovent que el bosc és futur i que s'ha de procurar una millor gestió. L'Anna va estudiar el grau de treballadora forestal i treballa per a la Mancomunitat de Municipis Berguedans per a la Biomassa. És de les poques dones que s'hi dedica i avui ha aprofitat per animar les alumnes a dedicar-se a una professió que fins ara la feien només els homes. A Puig-reig hi ha la serradora de fusta més gran de Catalunya i d'aquí 2 anys s'inaugurarà també una fàbrica de fusta per la construcció. Caldran més treballadors forestals i persones qualificades als boscos i també a les empreses. Mireia Prats i Riera, TV3, Puig-reig. Un sector doncs, que va a més. És important la gestió dels boscos, una assignatura pendent, sobretot tenint en compte que Catalunya és dels territoris europeus amb més massa forestal.